Bona nit, em dic Joan Carles. Benvinguts a Quarta Mansió. En aquest canal us explico tota una sèrie de relats curts que espero que us agradin i que faig per tots vosaltres. Per tots aquells que patiu nits d'insomni. A Quarta Mansió descobriràs diversos relats on la temàtica d'aquests és en general de misteris, de por, on et pots introduir en una altra dimensió. Relats de malsons horrorosos i terrorífics, de situacions inquietants i que et posaran la pell de gallina. Alguns et deixaran sense respiració i d'altres també et podran avorrir. Si t'avorreixen molt, almenys et serviran per quedar-te adormit o adormida i d'aquesta manera et serviran d'ajuda per millorar el teu maleït insomni. Veieu? Podeu fer servir Quarta Mansió com a teràpia per dormir sense haver de comptar ovelles. Aquests humils relats, dels quals un servidor s'ho fa tot, els penso, els escric, en faig la narració, el muntatge audiovisual, etc, etc, etc. Us recomano escoltar-los amb una llum baixa i amb auriculars, per no perdre detalls. El relat que us presento avui és ple de suspens, de misteri, i que he titulat El camí de l'oblidat. Us avanço que es tracta d'un individu a qui van deixar de banda i que van oblidar massa aviat, sense pensar que allò podria tenir greus conseqüències. A vegades els humans deixen de ser humans degut als comportaments insensibles amb els demés, comportaments desvergonyits i fins i tot macabres. Està clar que forma part d'aquesta societat en la que vivim. Bé, vaig acabant. Us diré, amics oients, que també m'agradaria rebre els vostres relats i que, si voleu, els podem fer plegats i penjar-los en aquest canal. El tema de l'idioma tampoc és cap problema. Ho podem fer en català, en castellà, en anglès. Tant és això. Bé, ara sí que em despedeixo de tots vosaltres. Gràcies a tots per escoltar Quarta Mansió i, si voleu, us podeu subscriure per aquí baix. Així m'animaré a seguir publicant més relats i si no voleu, doncs és igual. Doncs vinga, que dormiu de gust. La Natàlia, una noia de 32 anys, de cabells negres ondulats i uns reflexes de color groc. Aquests reflexes no l'afavoreixen gaire. La seva pell és blanquinosa i ressalten molt els llavis que sempre porta pintats d'un color fosc. Fa uns 3 mesos va entrar com una nova incorporació al gabinet d'advocats Riera i Fills. És de caràcter obert i molt riallera. Li va dir al Sergi si volia sortir al cap de setmana. És el seu company de feina. Tenen el despatx l'un al costat de l'altre. Al Sergi no li va caldre pensar-s'ho gaire i va acceptar ràpidament. Ei, Albert, aquest cap de setmana la Natàlia i jo ens en anem a la muntanya. Ah, lladregot. Que ets lladregot. Si la vas conèixer fa 4 dies. Per això mateix. Així ens coneixerem millor. I què li diràs a la teva dona? Bueno, ella marxa el cap de setmana amb els nens a Tudela. Va a veure la seva família. Jo, en canvi, treballo el cap de setmana. Quins collons. A l'arribar el divendres al vespre,
Ja feia estona que el Sergi havia deixat la dona i els fills a l'estació de França. En tenen 2, encara són petits, de 6 i 3 anys. Doncs cap al vespre va fer la bossa amb lo imprescindible i va anar a buscar la Natàlia. Crec que és trencant per la carretera aquella de l'esquerra. Sí, és aquella, la veus? Sí, el mapa indica una carretera amb un punt vermell, però sense nom. Si no recordo malament, hi ha un petit poble on podrem fer una parada. Deu fer com 32 anys que no vinc per aquí. El nom del poble no està indicat amb cap rètol. És tan petit i insignificant que no el tenen en compte ni en els mapes de carreteres, ja ho veus. Més enllà del poble s'hi troba un antic santuari. La seva construcció va aixecar molta polèmica en els darrers temps de la vida d'aquest santuari. Ara ja està abandonat, crec. El camí que arribava fins allà abans era ple d'arbres i les vores eren plenes d'espècies de flors de colors grocs i blaus. Era un camí amb certa dificultat. Bé, de fet, era poc transitable, però tenia el seu encant. L'havia caminat amb els meus avis, d'això ja fa molts anys. El meu avi sempre em deia: imagina't el que hauria suposar el trasllat de materials per la construcció del santuari quan encara es feia tot amb l'ajuda dels animals. I hi ha unes bones pendents per allà i grans arrels dels vells arbres més propers al camí. Unes arrels que surten en formes misterioses i que fan que el camí empitjori molt més a mesura que arribes al santuari. Doncs el que et deia, i la polèmica va esclatar quan van asfaltar el camí i les màquines van deixar la seva empremta, esclar. Van tallar molts arbres i el paisatge... I com s'ho van prendre la gent dels pobles del voltant? Doncs ja et pots imaginar. Alguns els hi van expropiar algunes terres per fer-hi la carretera. Tenien previst construir aquella carretera en 3 mesos i mig. Però la cosa es va allargar fins a prop dels 9 mesos. Els enginyers no van calcular bé el temps que tardarien en acabar una obra d'aquelles dimensions. Ai, per allò no va ser tot. No va ser el pitjor d'aquell projecte. La textura de la terra i les roques de la muntanya van ocasionar una esllavissada i va morir un operari. Imagina't, enterrat viu. Quin horror! Els diaris locals en van parlar molt d'allò i van publicar diversos comentaris, no gaire amables referint-se als enginyers del projecte. Mala sort, va dir un d'ells a les autoritats locals. Mala sort. Pel que es veu, no se'n van fer responsables i van dir que aquests tipus d'obres tenen els seus riscos i a vegades hi ha accidents. Quina insensibilitat. En fi, es cometen errors i s'han de perdonar, suposo. Mira, Natàlia, no estic del tot segur si arribarem a la propera benzinera. S'està fent fosc i el pilot que indica que anem en reserva ja porta una bona estona encès, Mira, ja arribem al poble. Carai, no hi ha res aquí. Tampoc veig cap benzinera. Anirem fins al poble on hi ha el santuari. Sembla que aquesta carretera no hagués estat arreglada des de fa temps. La neu dels hiverns fa malbé l'asfalt i també hi ha molts forats. Cada cop és més estreta. I la negror aquesta que ens envolta ha quedat com suspesa sobre nosaltres.
Vaja, sembla que el cotxe ens abandona, I estem enmig del no-res. Tot no s'engega. Haurem de caminar. No sé, potser no queda gaire. No ens podem pas quedar aquí tota la nit. Agafem un parell de bosses amb l'imprescindible i si trobem on passar la nit, que és que ja és ben fosc. Calla. Espera, Natàlia. Veig alguna cosa. Allà, a mà dreta, darrere d'aquells matolls. Com 2 punts brillants, no sé. Sento que ens observa. Veig una figura. No sé. Un moment. Ara ho veig millor, espera't. És un home. Crec veure un home allà. Ens està mirant. Mira, sembla que darrere d'ell hi ha com un refugi mal fet i un gronxador fet amb una branca deformada. Accelera una mica el ritme, Natàlia. Camina. Natàlia. On ets? Contesta. On s'ha ficat? Si anava darrere meu. On deu ser? Natàlia! Què és això? Estic notant una cosa estranya. Alguna cosa em nega els moviments. Què és això? M'està lligant tot el cos. Les arrels m'envolten. Què està passant? Natàlia! Et veig! Com estàs? Contesta! El seu rostre, que inexpressiu. Sembla com si les seves faccions hagin canviat. És ella, però està diferent. Però què m'agafa? Un moment. L'home s'acosta. Qui és vostè? Què li ha fet a la Natàlia? La teva amiga. La que et vols beneficiar. Ja veig que no et va dir res i que jo vaig ser qui va quedar colgat. Ni tan sols es van dignar a donar el pèsam a la meva dona. I van seguir les obres com si res. Per aquesta carretera fa anys que no hi passa ningú. El santuari està ensorrat i el camí no arriba més enllà. Aquí s'acaba per tu també, maleït advocat. Esperava que la meva dona em portés el teu germà. Sé prou bé que l'enginyer que portava el projecte era el teu germà. I tu pagaràs per la seva indiferència, va ser avariciós. Es va excusar de la pitjor manera davant les autoritats. Doncs ara, que pateixi la teva mort. Tu pagaràs pels seus actes, però també pels teus. Tu que el vas defensar en el judici de la meva desgràcia i el vas salvar d'una pena pitjor del que es mereixia. Natàlia, per què em sembla que estàs rient? No ho entenc. Ella va morir de pena per la meva mort, la meva dona. I va venir amb mi just després de dessagnar-se a la banyera de casa. Et va seduir a tu perquè no va trobar abans el teu germà. I ja ho veus. No em sap greu dir-te que ets un fantasma de qui no et vas poder resistir i t'ha portat fins aquí. No has pensat mai en la teva dona i els teus fills? No has pensat en el mal que veu fer el teu germà, tu i aquells qui veu abusar de poder? Pensa que els mals actes i les mentides duren fins que la veritat es manifesta.